vesprada, benvinguts i benvingudes, bienvenidos y bienvenidas, welcome, en francès no sé dir-ho, ho sé molt. El primer, donar les gràcies a tots per l'ampla resposta que heu tingut a aquest event promocionat per l'Associació de la Vilavella en col·laboració amb Albert i amb Malagón, que la veritat és que tot el que els demanem mos diuen que sí. Això va acabar sent una relació sèria. Comentar-vos que la majoria que esteu així sou gent de la vila, la majoria que esteu així sabeu que en este poble, com en tots els pobles, hi ha llegendes, hi ha històries, hi ha coses que van passant d'àvies a fills, de fills a nets, sempre contat. I entre aquestes històries, fa unes setmanes, el cronista oficial de la vila, Albert Alcaraz, va estar contant al seu perfil personal del Facebook un crim que va ocórrer així a la Vilavella, al carrer Costereta. Això va provocar que des de l'associació, particularment Toni i José, contactaren en ell i de tot això va sorgir la idea de fer aquesta xerrada on Albert va descobrir-nos moltes coses que tal volta algun de nosaltres hagin sentit alguna vegada, però pot ser que molta gent no ho hagi sentit mai. Així que ni Netflix, ni HBO, ni a pasturar cabres a la era. Això és el que va a descobrir-nos part de la nostra història i, per supost, de la personalitat que tenim com a barri i com a poble. Benvinguts i moltes gràcies. Molt bona vesprada i moltes gràcies a l'Associació de Veïns per convidar-me de nou. No fa massa temps, un any o així, José i jo vam tenir també el gust d'estar així presentant el llibre d'Alonites i Vilers. Vam estar encantats de la resposta i això s'ha magnificat prou des d'aquella ocasió. Cert el que ha dit la presidenta, aquell fil que a través del Facebook ja fa uns mesos vam escriure sobre la Casa de l'Hort, aprofitant que s'estava rehabilitant la senyoreta l'Hort, contar una miqueta el que era la història d'aquella casa, de la família que la va habitar. Sempre hi ha hagut un halo de misteri sobre la mateixa senyoreta de l'Hort i sobre la seva família, i això s'incrementava en el fet que la història pràcticament arrencava d'un fet luctuós, d'un assassinat que va passar prop d'ací, en el carrer Costereta, i que allò va marcar la vida d'aquesta família i també les seves relacions amb altres famílies, sobretot amb la família de l'assassí, i una llegenda que es va crear al voltant d'aquell crim, que era la llegenda de la mà de sang. Tots sabem la importància que tenen les llegendes en l'imaginari col·lectiu dels pobles. Això és com els relats, no n'hi ha aquest castell que no tinga un fantasma, ni casa senyorial, així en la vila de la Barbera també diuen que hi ha fantasmes. No n'hi ha illa que no tinga un tesor i no hi ha poble que tinga una llegenda. Nosaltres no tenim una, en tenim diverses. Coneixem moltes, la de la Racó Encantat, la de l'Olivera Grossa, la de la Nina i altres. I tenim en el poble, en la Vila Vella, dins la vila, tenim la llegenda de la mà de sang. A mi el que m'agrada contar i el que m'agrada dir és la importància que tenen les llegendes perquè formen part d'aquesta memòria col·lectiva, perquè fan poble, és un motiu també de cohesió, agrupen i avui en dia molta gent quan es reuneix en una cafeteria, en un bar, dinant en casa, comencem a mirar el mòbil i estem més prop, més lluny des que estem a prop, més prop del que estem a llum i més lluny des que estem a prop amb el mòbil. Abans no hi havia mòbil i se contaven històries. Avui en dia les històries ens arriben per altres mitjans, a través de la televisió, a través de les plataformes digitals, a través dels mòbils, a través dels llibres, però aleshores les històries se contaven i anaven transmitint-se. Com més misterioses eren, quan més misteri hi havia, encara millor. I això què feia? Que se magnificaven. I anaven transmitint-me i avui en dia ho veiem en els rumors i en els bulos, que a la tercera transmissió ja es conta una cosa distinta d'on havia arrencat. En aquest moment també. En el cas concret de la mà de sang, era una llegenda que havia ahir, que se comentava. Hi ha un llibre, que són Llegendes del Sud, de Joan Borja, que es va publicar l'any 2005, que recull part de les llegendes de les comarques del sud del País Valencià i diverses de la vila. Entre elles,
de la mà de Sant. Però la llegenda de la mà del Sant ja l'havia contat en l'any 1995 Jaume d'Esteve en el seu primer llibre Des del cantó del mercantil. Aquesta llegenda, si ens atenem, i ell diu que és el que havia sentit de sa mare, ens diu que en la vila hi havia dues famílies benestants, les dues famílies més poderoses de la vila, en la qual es van casar dos jóvens, un de cada família, i ell era un guàrdia de corps que van destinar a Madrid. Se'n van anar a Madrid, van tindre una xiqueta, però ell va morir. La xica va tornar, estaríem parlant, segons la llegenda de mitjans del segle XIX, ella va tornar i el cunyat la pretenia, volia casar-se amb ella no va accedir i un dia, encoleritzat, la va matar. Era un diumenge, va eixir corrent de casa, la criada que va presenciar els fets va escapar a córrer, coincidint amb l'eixida de missa, i van prendre i van detindre a l'assassí. L'assassí, que era d'una família important, no se diu quina família és, aquesta família el van condenar a mort, a morir en el carrot, van intentar per tots els mitjans que l'indultaren, tirant la culpa a la víctima, i al final no va resultar, no va tindre clemència i el van condenar a morir a Garrot. La família, quan no volia que aquest escarni públic es produïra, en l'última voluntat del condemnat, que era que li serviren el seu sopar preferit, el van enverinar. Va morir en la cel·la i no el van ajusticiar. Això és la llegenda. Què n'hi ha de veritat en aquesta llegenda? N'hi ha alguna de veritat? Bueno, pues resulta que jo un dia, per casualitat, llegint un periòdic de 1874, el Constitucional, el dia 20 de gener, trobe que horrible crimen en Villajoyosa. Un cuñado mata a su cuñada viuda en la calle Costereta el domingo a las 11 de la mañana. Bueno, a partir de ahí digo, bueno, pues podria ser este el crim del carrer de Costereta que parlava Jaume d'Esteve. Anem a veure què hi ha de veritat darrere d'aquest crim. Mirem i acudim a les fonts, no? És a dir, la premsa, si no diu tota la veritat, en aquell moment menys, no? I moltes vegades se magnificava, no? A més, quan hi havia moltíssima rivalitat entre la premsa i també volien treure moltes notícies escravoses per a vendre més. En aquell momentet, mirem, anem a què hi ha de veritat i anem a registres, tant del registre de funcions de la parròquia com al registre civil. I trobem que hi ha una xica que li diuen Maria Isabel Lloret Esquerdo, que mor de mort violenta eixe diumenge. Bueno, doncs tenim una persona que ha mort de mort violenta que hauria ser eixa que parla al diari. Qui és Maria Isabel Lloret Esquerdo? Doncs Maria Isabel Lloret Esquerdo és filla de José Lloret Pérez, un advocat de la vila, i net de Verónica Pérez. En aquell moment, en principis del segle XIX, la persona que més terres i més propietats té en la vila, la persona més rica de la vila, Verónica Pérez. És ella la que viu en l'hort. L'hort és la finca que ella comença a construir-se a principis del segle XIX quan es casa. I qui és? I en qui estava casada aquesta dona, aquesta Maria Isabel? Bueno, pues estava casada en Pedro Linares Aragonès, fill de Francisca de Paula Aragonès Bolufer, germana de Pedro Aragonès Bolufer, és a dir, de la família Aragonès, des de la Barbera, també una altra família important. Pues ja tenim molta veritat ahí. Ja sabem qui és la víctima, sabem qui és l'home, anem a esbrinar qui és l'assassí, perquè és el cunyat. Ella és filla única, aleshores no té germanes, no té cunyats, té que ser un germà de l'home. L'home havia mort, no era guàrdia de corps, era jutge i va morir 2 anys abans en Castro del Río, en província de Córdoba. La xiqueta quan va morir tenia 4 anys, quan va vindre a la vila tenia 6 anys, perquè ella quan mor se'n ve a viure així en companyia de son pare, que son pare ja era viudo, al carrer Costereta, en aquell moment número 25. El número no coincideix en l'actualitat, però és una de les cases de final del carrer Costereta que donen al carrer del Parc per darrere. Van a viure allí i allí és on es produeix el crim, en
la casa de son pare, de José Lloret Pérez. Anem a veure qui és l'assassí. N'hi ha 3 possibilitats perquè Pedro té 4 germans. Una germana, que és Maria, un altre germà, que és Juan, que és major, Juan Manuel, que és beneficiat de la catedral de Còrdova, és un sacerdot, i té 2 germans més que són Jaume i José. José no pot ser perquè mor en 1887, però resulta que tenim a Jaime Linares Aragonès, que mor 3 mesos després del crim. Mira, pues a lo millor sí que quadra una miqueta, no?, en allò que ens contava Jaume d'Esteve, que este home va morir verinat. El que està clar és que hi ha un fill de la família Aragonès que mor 3 mesos després. Seguim mirant i jo demane al registre civil una còpia de la defunció de Jaime Linares Aragonès i també consulte el registre parroquial. I és curiós perquè ens apareix en el registre parroquial, no posa el domicili de defunció, sí que es posa el mateix que posa la causa de mort, la mateixa que posa en el registre civil, que és calentura perniciosa. Que és una miqueta, bueno, bé, d'una calentura es va morir. En la iglesia n'hi ha un borró que pareix que posa gastroalgo i al costat, per damunt, calentura perniciosa. Algú li diria, posa calentura perniciosa, que és el que han dit en el jutjat. Però en el registre de defunció sí que ens posa el lloc de defunció. Carrer del Mar número 1. Murió en Carrer del Mar número 1, domicilio de... Tinc així el nom del domicili del mort de Juan Nogueroles Linares. En casa de Juan Nogueroles Linares. Bueno, està clar que Carrer del Mar número 1 és on està l'edifici que era de la Caixa, que abans estaven els pixaors. Això era la casa on estava el juzgat i la presó. I l'home este, Juan Nogueroles Linares, vaig buscar jo en els llibres d'acords municipals i un any abans havia guanyat la plaça d'agutzil de la presó. Ell és el que ho diu, que a les 5 del matí este home mor en la presó. Ja ho tenim, bueno, doncs lliguen les coses. A partir d'ahí podem lligar coses i dir, bueno, doncs sí, tot allò quadra. Però tenim un altre fet, tenim ja primer misteri. La família el va enverinar, no es pot provar, no es va fer autòpsia, no sabem si va morir enverinat. Però lo de calentura perniciosa a les 5 del matí posa una miqueta sospitós. I tenim la qüestió de la mà de sang. Diuen, i això és la llegenda que s'ha transmès, que esta xica, que va ser assassinada pel cunyat, va morir de 20 i pico punyalades i que va deixar marcada la impremta de la mà en la sala principal de la casa mentre es moria. Amb el pas del temps, per més que s'encalara, aquesta casa anava eixint la mà i anava eixint aquesta impremta, tipus les cares de Belmez, no? Si recordeu allò. És veritat això? Pot ser una invenció? Bueno, l'imaginari col·lectiu, la memòria oral de la vila, anar transmetent-la. Tinguem en compte que aquesta casa la van abandonar, perquè tampoc es va produir l'incident, la xiqueta es va quedar òrfana, el pare, que era advocat, es va posicionar com a acusació particular. A partir d'ahir van començar a mirar també registres judicials i registres notarials i ja quan es comenta més que ell es fa d'acusació particular i ell obté la custòdia perquè la família Aragonès també demana la custòdia de la xiqueta. Però al final li la donen a s'abuelo, perdó, son pare no, a s'abuelo. S'abuelo, José Lloret Pérez, que agafa la xiqueta, tanquen la casa i se'n van a viure a l'hort. A l'hort on vivien els seus 3 germans, Maria, Alberta i Jaime, que són els germans de José Lloret Pérez, que són els que vivien en la casa de l'hort. Van a viure allí, els 4, i allí és aquesta xiqueta on es cria,
on coneixerà el seu home, Tonico Lord, Antoni Lloret Lloret, que també es queda orfe i també que és cosí, és, diríem, tio segon de la xiqueta, al final es casen i són els pares de la senyoreta Lord. Això és una història que avui no contaré, que està això, perquè el que vull és centrar-me més en l'arranc. No? I tenim aquesta empremta d'eixa casa que es queda allí, que desperta la curiositat. Però també és curiós que aquesta casa, fixeu-vos també la paradoxa. Ells no viuen allí i què fan? La lloguen com a escola. Eixa casa, on està l'empremta, és una escola i seguirà sent d'escola de xiquets fins que s'obri el grup escolar en l'any 1924. I ara vosaltres, per a que vegeu, i això és un joc que vos proposo jo, que penseu, hem parlat de la mà de sang, que és la primera anècdota, la primera llegenda que contarem avui, però si jo vos diguera quina és la casa de la mà de sang, veritat que tindríeu curiositat per saber quina és? Bueno, igual haver-ho pogut comprar, perquè fa 2 mesos estava en venda, ja no. Havia un cartel en venda, jo m'hagués agradat anar a veure perquè m'ensenyaren a veure si estava. Diuen que ja no, perquè inclús va tabicar. Però si passeu per ella, fixeu-vos que tots vos quedareu en el detall de que allí es va produir un crim i que la tradició oral diu que ha hagut una llegenda, n'hi ha un fet misteriós, no que durant 50 anys aquesta casa va ser una escola i allí es van alfabetitzar i es van ensenyar a llegir i escriure molts de xiquets i xiquetes del barri, no? Però què ens quedem nosaltres? En lo luctuós, en lo tenebrós i en el misteri, perquè al final el misteri és el que alimenta la imaginació i el que tots volem contar. Bueno, i només han de veure les notícies i només han de veure els informatius, no? Que són les notícies violentes, les notícies luctuoses les que es conten, no? Si tinguin que contar tot el bo que passa, doncs igual no hi haurien minuts ni temps per a contar-ho. Bueno, doncs jo el que volia és arrencar en esta que és la llegenda més potent del barri, que enfronta 2 famílies. Jo no sé si ells van tindre un conflicte, al final suposa que s'apanyarien, no? Perquè segons em contava Esteve, que era monesillo de la Iglesia de l'Assumpció, en els anys 50-60 al final la senyoreta Lord i la senyora Antònia, de les 2 famílies, anaven juntes a missa, no? I també era curiós com a ell l'advertien des del retorn de que podien passar la bandeja, deixar de passar algú, però per favor, a la bandeja en elles no podien deixar de passar-la, no? Perquè eren els que deixaven sempre bona almoina. Bueno, aquesta és una part de la història i és una història com aquestes famílies poderoses. També és important saber que n'hi ha una nota de premsa del dia 20 de gener de 1874. Ja la notícia desapareix de la premsa totalment. S'amagaria, es callaria, jo crec que la gent parlaria a poquet, però també aquest misteri, aquest callar i la notícia faria que transcendiera encara més, no? Perquè no eren 2 persones pobres, eren les 2 famílies més riques del poble que havien tingut aquest problema, no? I això també magnifica les coses. I esta és, així a grosso modo, la llegenda de la mà de sang, que arranca, diríem, la història de l'Hort, que acabaria després amb la casa de l'Hort, continuaria en el que és la finca de la senyora de l'Hort. I ara vaig a pegar un traguet d'aigua i vaig a continuar en una altra llegenda. Fixeu-vos, per acabar, hi ha una cosa curiosa i sorprenent en esta història, i és que la senyoreta Lord era Lloret i Llinares, i sa mare Llinares i Lloret. Però, en canvi, el pare no era Llinares, era Linares. N'hi ha un afegitó d'una L i el cognom es transforma en Llinares. I ella es posa en Llinares. I ara penses, volgueren d'alguna manera canviant el cognom, oblidar-se de la família paterna
i oblidar eixe Linares, això és aquestes suposicions que fem, no? I que pot engrandir més el mite, no? I al final també busquem això, engrandir els mites. Ara anem a parlar de la plaça. Ara mateixa, fixeu-vos, estem en una plaça que no era plaça, no? Les places que hi ha així dins la vila, totes són perquè han caigut les cases. Tingueu en compte que este era un recinte amurallat on s'aprofitava. Fa olor a cremat, no? Està cremant-se algun enxufe o algo. És d'allà, ve d'allà. Vale. Això el misteri ja està inundant-nos, a veurem si el tenim en directe. Bueno, esta era una zona molt poblada i d'unes condicions d'insalubritat molt grans. Tingueu en compte que només hi havia dues places, la plaça de les Moreres, que arribava fins a l'Escalinata, que era la plaça de baix, i la plaça Major, que era la plaça actual de Castelar, que no era tota la plaça actual. I davant de l'església havia una replanícia, que era la placeta de l'església. I ara vos fixeu que és una cosa que a mi m'agrada contar perquè tenim així dues places contínues, la plaça de l'església i la plaça Castelar. Inclús si vos fixeu on està l'hostal Rosal, estan les dues plaques juntes. Bueno, doncs allí on està la casa de Jaume havia una altra casa i aquesta casa tancava les dues places i a l'església s'entrava per ací, carrer Major, i s'entrava per ací. La porta principal de l'església estava on està la porta falsa ara. Al principi on estava la capella, i quan es fa la capella s'obre una altra porta, però si vos fixeu en la porta de l'església posa 1896. No sé si us heu fixat mai. Quan aneu, fixeu-vos que posa any 1896. És quan s'obri la porta de l'església. Perquè ahir n'hi ha dues cases. I una casa, i així intento jo ja buscar també els fets documentals que apoyen esta possible llegenda, no sé si ho heu sentit parlar mai, allí estava l'hospital de pobres. En 1807 l'hospital es trasllada al carrer d'Avall, que és el carrer Fra Posidonio, on estava la casa de joventut. Perquè els retorns de l'església, en l'església hi ha un munt de beneficiats, els beneficiats són retorns a sueldo de les famílies, moltes famílies tenen beneficiats que s'encarreguen del culte d'un sant i també d'atendre a la família, i tenen un sou de les famílies. En la vila n'hi ha 7 beneficiats. Però es queixen que està l'hospital i que hi ha molta insalubritat. Tinguem en compte que també, on està la plaça de l'església, a la part de dalt, està el cementeri, el que és el fossar, perquè les famílies que tenen més diners tenen uns nichos, que són vasos, dins l'església, s'enterren dins l'església, però els altres, el que són el fossar, els pobres, s'enterren fora. Hi ha una ordre a finals del segle XVIII per a que, de Carles III, perquè els cementaris isquen dels cascs antics de les poblacions per un problema de salubritat. És quan es crea el cementeri de la Salut, del Calvari, i després el cementeri municipal ja en 1888. Però allí n'hi ha 2 cases que tanquen la plaça. I aquestes cases es tomben en 1894. I hi ha un apunt en el llibre de gastos de l'Ajuntament que posa per el derribo de la casa llamada de las huérfanas. Hi havia un orfanato en la vila. Bueno, pues aquest hospital resulta que quan deixa de tindre utilitat d'hospital passa a ser un orfanato. I quina necessitat hi ha de fer un orfanato en la vila? Bueno, i era un orfanato a cara de les òrfenes? Pues sí, perquè en l'any 1891, quan comença ja a buscar-se i a veure què es fa, en 1891 es parla de que hi ha un apunt, que vull llegir-lo tal com diu, se leyó el expediente instruido acerca del estado ruinoso de la casa número 16 de la plaza de la iglesia, conocida solamente por la casa de las huérfanas, que según se dice una familia de los Urrios de esta villa la legó para que se recogiesen en ella los niños o niñas que quedasen huérfanos. Notifíquese para localizar
a los propietarios. Es posa en la Gaceta, lo que es l'actual BOE, un anunci per intentar localitzar els propietaris. Al final no es localitzen i la tomben. Tomben aquesta casa per a desentar i unir les dos carrers i la casa de la plaça número 9, que estava pegat al carrer La Vigueta. I ara, a mi s'ha ocorrit avui una idea que possiblement siga descabellada, però bueno, hi ha que intentar sempre lligar nucs i veure si, lligar fins a fer un nuc, a veure si tenim. Es parla de que la plaça Major connecta amb l'església amb un carreronet, un passadizo. Què no estaria aquest passadís pegat al carrer Vigueta i hi haguera una viga per damunt gran que connectara les dues cases? La casa del carrer de la plaça en la Vigueta, en la carrer de la Viga, i d'ahir popularment es comentara. Tingueu en compte que hasta el primer carrer que se li posa un nom en la vila són el carrer Colón i el carrer Cervantes. I després el Méndez Núñez en el Poble Nou. No hi ha costum de posar noms de carrer a persones. En 1872, quan s'obre el carrer Cervantes i el carrer se li posa aquest nom, però entonces els noms tenen un element popular. Este és el carrer de qui viu ahir, este carrer que veiem així és el carrer dels Arxius, però antes era el carrer dels Baello. Es diu dels Baello i dels Arxius tenen que veure, perquè així estava l'arxiu parroquial, l'arxiu municipal i l'arxiu notarial. Estava la casa dels Baellos. Els Baellos són una generació de notaris que estan 3 segles en la vila. D'això es dies Baellos. Per això després passa a ser la plaça de Dalt, la plaça de Baix, la plaça Major, el carrer Vigueta, el carrer d'Avall, el carrer Major. Podria ser això el nom del carrer Vigueta? Bueno, és una suposició, no? Però podria ser que fora. El cas és que aquestes dues cases es tomben. Es tomben, s'uneixen les dues places, la plaça Major i la plaça de l'església, i en 1899, quan mor Castelar, se li posa un nom, hi ha una ordre general de que se li posen a totes les places majors d'Espanya carrer Castelar. Dels carrers Castelars només en queden 3 en Espanya, de places. En Elda, en la Vila i en Benidorm, i alguna més quedarà. Resisteixen, perquè aquestes places Castelar, la majoria són places del caudillo després, o de l'Ajuntament, després de la guerra. En la Vila i en Benidorm, com tenen moltes amistats, i Castelar també passava molts estius, era molt amic de Juan Tous, i ara parlarem d'ell, que era un cacique de la comarca, i també venia molt a la vila i es va respectar. I en Elda, perquè sa mare era d'Elda i van anar a viure a Elda. Per això encara està en el carrer Castelar. Però bueno, això no té el compte. Anem a parlar de les òrfenes. En la vila no sé si era costum, no podem parlar de costum, però sí que hi havia una cosa molt sorprenent i molt impressionant. La barbaritat de xiquets expòsits i abandonats que s'abandonaven a la porta de l'església. No sé si teniu consciència, però entre 1850 i 1890, 40 anys, n'hi han registrats 307 xiquets que són bautizados el dia antes en la iglesia de padres desconocidos. Entre ells, els anys de major, perquè els ha tingut la paciència de comptar-los, en 1858, 17, en 1867, 1871 i 1873, 15. Anteriorment també. Però bueno, aquesta època és l'època que més n'hi ha. I ara vos dieu, quina és la raó? Bueno, jo crec que hi ha una causa-conseqüència. Primera, el fet que hi haguera un orfenat era motiu perquè la gent de la vila i la gent de la comarca, si tenia un fill que no volia, que l'havia tingut amagat, vindre i deixar-lo a la porta de l'església. Hi ha una llegenda que diu també que baix de l'església, jo no sé si jo la sentí per ahir, hi ha molts cadàvers de xiquets, molts ho sabia, és normal. Si hi havia mortalitat infantil en la vila, que era una barbaritat, si mireu els llibres de registres, de cada 3 defuncions, 2 són al baix. O sigui, la mortalitat és molt gran. Imagineu-vos aquests xiquets òrfens, que hi hauria, perquè la vila pagava 2 dides que tenien per a donar a lletar als xiquets. I a part d'això, imagineu. Bueno, doncs molts moririen. De fet, molts d'aquests xiquets expòsits morien. Bueno, era una barbaritat. Quines són les causes que hi hagueren tants expòsits? Abusos, de senyorets, possiblement, però també una de les raons seria la gran quantitat
de prostitució que havia en la vila. Fixeu-vos si hi havia prostitució, que l'Ajuntament pagava un metge higienista per a cuidar la salut, per a revisar a les prostitutes. En 1888 contrata, està el pago del servici d'higiene de la prostitució en la localitat i l'Ajuntament contrata en aquest momentet el metge higienista Gaspar Lloret Mayor per al reconeixement de les prostitutes de la vila. Però tingueu en compte que en la vila hi ha molt trànsit marítim, una barbaritat de mariners que venen i van. N'hi ha molt de joc. Heu sentit això parlar de Godina Baixa. En l'any 1843 l'estadística criminal de la vila és brutal. El cada partit n'hi ha 19 homicidis. Ara parlem d'inseguretat, no? I de lo bé, però en aquell momentet no era una cosa liviana, no? La majoria per arma blanca. Arma blanca, a més posa arma blanca, no sé quants per arma de foc i uno d'objeto no determinado. No sabien, no van trobar l'arma del crimen, no? Però això està registrat i escrit. Podria haver molta prostitució? Pues, possiblement sí, i també molt de joc. Molt de joc. Està el racó de billar, que bé, n'hi ha moltes compres de taules de billar, n'hi ha molt de billar, n'hi ha molta carta i n'hi ha molt d'aposto. I en la premsa és continu, i també si mirem registres notarials on n'hi ha perdons, perquè d'aquella època no es conserven juristes judicials pràcticament, n'hi ha molta rinya objecte del joc. És a dir que, sobretot la zona del Raval, n'hi hauria que anar allí, veure allò, el que seria una nit d'arribada de mariners, dins la butxaca plena en els anys 1860. Tingueu en compte que la vila en 1860 tenia 10.000 habitants. Fins 1960 no torna a arribar a 10.000 habitants. A partir d'ahir baixa, era la quinta ciutat de la província, després d'Alacant, Elx, Alcoi i Oriola. De la quantitat de trànsit que havia marítim, de construcció de barcos, l'economia estava molt bullant, era el port d'Alcoi i això li donava molta puixança. Bueno, a on ens porta això? A què passava també en tots aquests xiquets expòsits? Molts morien, però molts... Vos haureu preguntat per què no n'hi ha Martes en la vila. Per què la primera Marta del segle XX és de 1840? I per què en el segle XIX només n'hi ha una Marta en els dos cognoms? És a dir, només n'hi ha una Marta de pares coneguts en la vila, que és una Marta Zaragoza Lloret, nascuda en 1830 i 1828 i morta en 1890. És l'única. Sabeu per què? Perquè en la dècada de 1830 a xiquetes expòsites la regla fins 1860 era posar Santa Maria o Sant Agustí, és a dir, un nom qualsevol i Santa Maria, però n'hi ha un cas de que es posen de cognom Marta, inclús n'hi ha un xic que li diuen Antonio Marta de cognom, i després tenim 3 més que són Antònia Marta i Maria Marta i Maria Marta. Una Maria Marta que naix en 1830. D'això parlarem ara, perquè és un cas també curiós. Podria ser això la raó i el motiu de que en la vila no hi hagueren Martes, que fos un estigma, de dir, un estigma en el sentit de que perquè Beatrius n'hi ha moltíssimes en aquella època, i és el mateix dia. És a dir, podria ser, però no penseu que n'hi ha moltes anteriorment. En el segle XVIII n'hi haurà una dotzena com a molt. És a dir, no és un cognom que es popularitza a partir de la crida que va fer don Manuel Lucas en 1867 dient que, per favor, que posen el xiquet del Marta, que en la vila no n'hi ha ninguna Marta. I a partir d'ahir comencen a posar-se i n'hi ha moltes Martes. Això ho fan la revista de festes en un article que es diu En el nombre de Marta. I també podria ser perquè esta Maria Marta va ser un personatge popular en la vida. Qui era Maria Marta? Doncs Maria Marta sabem que era una persona que se dedicava, segons un apunt notarial,
tenia una vida il·lícita. No sabem això el que és. Però en 1850 tenim un alcalde, corregidor, l'alcalde en aquell momentet no era escollit per sufragi ni censitari, ni popular, ni universal, sinó que era triat i posat a dit pel governador civil, i segons l'època, bueno, en aquella època dominaven a la comarca els tous. Els tous venien d'Altea. I José Tous i Pérez, que és el tio de Juan Tous Carrera, era una persona liberal però molt autoritari. De fet, ell és alcalde i corregidor de la vila de 1848 a 1851 i en 1851 el condenen per una acusació d'autoritarisme i el condenen a 6 anys d'inhabilitació i deixa ser alcalde. Però en 1850 hi ha un dia en què ell posa una denúncia a un tal Nicolás Farage perquè ha fet allanament del seu domicili, ja que ser valent, per entrar en casa de l'alcalde, allanar a l'alcalde i emportar-se a Maria Marta, que Maria Marta s'havia amagat en sa casa. No sabia si s'havia amagat o la tenia allí protegida o el que fora. Però l'home este entra i se l'endú. I ell el denuncia per allanamiento de morada. Però a continuació, Maria Marta perdona a Nicolás Farage. Qui era este Nicolás Farage? Perquè l'apunt notarial ens parla de la denúncia i ens parla del perdó. Els perdons es feien carta de perdó davant de notari. Bueno, però este Nicolás Farage era un contrabandista. Un contrabandista. Perquè havia també molt de contrabando. Tingueu en compte que així en la vila tenim 2 torres vigies, però tenim 7 caselles de carabiners. Quan s'acaba el perill barbaresc, venen els contrabandistes. I la Marina és un niu d'entrar de productes de contrabando. Teles i tabac. De fet, en un article que publica Paco Macià, en 1836, este Nicolás Farage, en companyia de 2 més, és detingut per intentar clavar tabaco de contraband en Orxeta. I després està registrat a partir de 1851 com a patró del buque Puríssima Concepció, que fa la ruta Alacant, Palma, Barcelona. Bueno, doncs este personatge és en el que discuteixen això. És a dir, que tenim un element bastant important en el que podria ser este barri, però sobretot el que era la part del Raval on havia un moviment molt gran. I després tenim un personatge amagat, pràcticament desconegut, que no és de la vila, però sí que va arribar a viure a la vila, la seva dona era de la vila i la seva família també, que igual algú el coneixeu, té un carrer en Alacant, ell era d'Alacant, va néixer en Alacant en 1821 i quasi passa a la història d'Espanya. No va passar perquè ara us contaré per què. Ramon Lagier Pomares, no sé si heu sentit parlar d'ell. Ramon Lagier Pomares era un marino que va néixer en Alacant en 1821, sa mare era d'Elx, del camp d'Elx, de la Vall Verda, i son pare era un liberal. Després del trienni liberal, quan es produeix l'arribada de los 100.000 hijos de Sant Luis i bombardegen Alacant, son pare fugeix, s'exilia, primer a Gibraltar i després a Anglaterra, i sa mare es queda en ell, els 3 germans, i este Lagier al final també mor sa mare i es fa de fer càrrec de germans, i en 10 anys s'embarca. S'embarca en un barco i en 12 anys ja està pegant-li la volta al món. És a dir, ja ha anat a Nova Orleans, a l'Havana, a Cuba, i en 19 anys ja és patró. Ja és patró d'un llaüt de vela i un llaüt de cabotatge que li pega també la volta a tota la península. És a dir, va a Cantàbria i tot. Ell s'embarca en un barco propietat d'un armador o un propietari de la vila, que diuen Vicente Lloret, que viu en Àguiles. S'enamora de la seva filla, Maria Vicenta Lloret Ussera, es casen en 1842, ell té 21 anys, ella 15, i se'n venen a viure a la vila.
es compren una casa, allí en la plaça Sant Pere, una on estava la guitarra, crec que és allí, una d'eixes, no sé exactament quina, perquè els números han canviat, i bueno, allí viuen i tenen 5 fills, però este home, que també és contrabandista i ell ho reconeix, en 1897 es publiquen, ell es mor en 1897, però publica les seves memòries i estan totes recollides. I ens parla, en molts casos, de lo que era eixe tràfic, no? Perquè moltes de les xiquetes i dels xiquets que naixien espòsits eren víctimes del tràfic de persones i moltes acabaven en les xarxes de prostitució. Els barcos de la vila anaven a Amèrica i anaven a dur cacau també moltes voltes de la Guinea i de lo que és el golf de Biafra i també carregaven d'esclaus. En la vila hi havia barcos negreros i de fet l'home este, el Dagier, va treballar durant molt de temps a les ordres del marquès de Comillas, que el marquès de Comillas s'ha reconegut que traficava i que era un barco negrero. L'últim país que va abolir l'esclavitud va ser Espanya, no en la península, però sí en Cuba. En Cuba va ser l'últim lloc on es va abolir l'esclavitud i sent encara territori espanyol. Bueno, ell era contrabandista, ho diu, i ell té els fills, però arriba el còlera de 1854. Tingueu en compte que el còlera va ser una epidèmia molt mortífera. La vila tenia en 1860 10.000 habitants, malgrat haver perdut en 3 mesos de 1854 700 persones. És a dir, d'agost, juliol a octubre de 1854 en la vila van morir 700 persones. En 1865, 500. És a dir, les 4 epidèmies de còlera que van haver en la vila, bueno, en Espanya, però en la vila, en el segle XIX, es van cobrar la vida de vora 2.000 persones, o més. Per a que vegem el que eren les epidèmies en aquell momentet, però que tindríem la gripe del 18. El problema era la salubritat. Eren unes que no es morien en el retós, perquè no bevien aigua, bevien vi. I de Xina. I el vi no estava contaminat, l'aigua estava contaminada. Era per això, no era perquè era per això. Però l'aigua, tingueu en compte que així no havia alcantarillat. Ara vivim així molt bé, però no havia alcantarillat. Hi havia una insalubritat molt gran. Així es bevia d'ací, així hi havia pous. Així estava la font de Baello, el pou de Sant Vicent, el pou de Sant Cristòfol. I la gent veia així dels pous. I així anava tot. I anava puant, i anava colant, i anava sumant, i se veia aigua en molt mal estat. I quan hi havia una epidèmia, i quan agarrava una família, bueno, pues a l'home este se li mor quasi tota la família. De fet, la primera víctima registrada a la vila de còlera és la seva dona. Després els sogres, els cunyats, 2 fills. No li queda ningú. No té més família en la vila. Ell què fa? Ell s'endú els 3 fills, s'endú a Barcelona, es clava en un internat, en 1854, i segueix la seva vida. Continua, se'n va a Roma, i una visita a Roma coneix un jesuïta i diu, per què no els portes a Marsella al col·legi i al seminari de jesuïtes, que allí estarà molt bé. Bueno, i això és la perdició, perquè les 2 filles i el fill mor de manera, en 12 anys, escabrosa. Diuen que hi havia un secretari, que ell diu els noms, que diuen Olivieri, d'allí, que abusava d'ell i que mor, i les filles també intenten abusar d'elles i al final ells per la vista i al final es suïciden. És a dir, que l'home este té una vida prou impressionant de pel·lícula. Ell se li va al cap, evidentment. A partir d'ahí ell es clava en el tema espiritista, com no sabem, suposa, i és un dels personatges que en el món de l'espiritisme espanyol més reconeguts. Ell és el que porta també d'Estrangis a Espanya el Libro de los Espíritus, entra en les societats espiritistes i difundeix aquests llibres per tota Espanya. Però també entra en el servei secret. I ell és el capità que porta el barco Buenaventura, que transporta a l'almirant Topete, que està en Canàries, i és quan arriba a Cádiz, en setembre del 868, i comença la Revolució Gloriosa. I després és enviat en missió secreta i en un esdeveniment que hauria pogut canviar la història d'Espanya,
ell l'envia a Prim, ell és molt amic de Castelar, molt amic de Prim, en Prim té Juan Prim, tots coneixeu la història de Juan Prim, que era president del govern durant el sexenni revolucionari, i és enviat en missió secreta a Nova York a entrevistar-se amb els caps de la insurrecció cubana. En aquell moment era començar la guerra de la independència de Cuba i l'envien en missió secreta per a en la autorització del part del govern de negociar un estatut d'autonomia per a Cuba. Primer va fer unes gestions a Londres, quan arriba a Nova York, i arriba a principi de 1870, gener de 1871, el primer que li diuen és que a Prim l'han assassinat i que la missió s'aborta. Se'n té que tornar. Què sabem? Podria estar relacionat l'assassinat de Prim amb això? Tingueu en compte que els interessos que tenien els oligarques espanyols en Cuba eren molt grans. Un estatut d'autonomia, a lo millor, no el volien. Estem parlant d'una època important. Bueno, ell torna i al final ja segueix navegant, es retira, se'n va a ells i ell acaba la seva vida. Què nos diuen les seves cartes? Ell denuncia i així apareix un personatge que és la Navarra. La Navarra és un personatge important, però jo no he trobat qui és. N'hi ha una pista molt important. Ell ens parla de la Navarra i ens parla del tràfic de persones. Les històries dels pobles, de conèixer el bo, el roïn i els negocis que havien i com se manejava. I la vila en aquell momentet havia de tot, però havia una situació que per a algunes persones lamentable. Hi havia una red, segons denúncia aquesta persona, de tràfic de persones. Vaig a llegir-vos la carta en la que parla. Al final, les coses que se descobreixen avui en dia no és d'ara, sinó que ja duen molt de temps arrastrant-se. Ell diu, a veure, un capitán amigo mío, llamado don Agustín Ronda, casó con una buena moza del pueblo de Altea. Vivían en Villajoyosa, por lo que allí llamaban a ella la Alteana. Esta joven fue seducida por su confesor, sacerdote de mucho prestigio en la población, tanto por su riqueza como por el dominio natural del que viste con disfraz. Tinguem en compte que este home era profundament anticlerical. Ell li acusa als jesuïtes que havien matat els seus fills i totes les seues cartes destilen un odi grandíssim cap a la Iglesia, para que poseu en context de lo que diu. Tenía la referida un hijo del esposo Ronda y abandonó al hijo y al marido para servir al padre Miguel. El padre Miguel pot ser el nom o el cognom, perquè hi havia molts Miquels en la vila. N'hi ha alguns retorns de l'època de nom Miguel i altres Miquel, però bueno, no podem acusar a ningú perquè tampoc sabem això és de veres, això és el que diu l'home este. Al regresar de viaje, el dicho capitán se vio tan afrentado y afligido que tomó al hijo, que ya era grandecito, y se lo llevó al pueblo de Aguilar, en poder de algún pariente. Si el hijo del capitán Ronda está aún en el mundo y lee esta carta, sepa que estoy vindicando la honra de su buen padre y compadezco a su desgraciada madre, víctima de la inmoralidad del celibato. Pasemos por adelante. Això està publicat en la premsa, això estava publicat en el diari. Era una carta al director de esa época, o sea que de dominio público. María la Alteana, ama del padre Miguel, tuvo dos hijas, que según la pública opinión eran del padre de Almas, y el marido capitán murió de pesadumbre en un viaje a Montevideo. Se acostó en el camarote, no quiso tomar aliento y se dejó morir. Para que comprendáis el dolor moral que este hombre sentía al verse engañado por su mujer y el cura, es preciso que sepáis que los marinos, especialmente el marino mercante, son los hombres que más aman a sus esposas e hijos, y esto se comprende. Al vernos en aquella soledad del océano, en las noches de calma, claras y serenas, contemplando el maravilloso espectáculo de la creación, al recuerdo de los seres que nos aman y nos esperan, se dilata nuestro corazón, henchido de sensibilidad y ternura. La navegación a vapor ha borrado la poesía del marino. El hombre que no ha experimentado el amor, la emoción amorosa en la vida del mar, no puede comprender lo que yo ahora estoy aquí narrando. Crecieron las niñas referidas, dos lindísimas jovencitas, como que su madre era una real moza y el padre capellán un bizarro mocetón. ¿Qué se hicieron estas hermosísimas criaturas? Os lo diré. Había en Villajoyosa
una maestra alcahueta, si os ofende la palabra diremos Madre Celestina, esta buena Celestina era muy ducha en el oficio, que había aprendido en Orán y Argel. Las hijas del padre Miguel fueron a parar a manos de la Navarra. Este era el nombre de la alcahueta, o como queráis llamarla. Tenía esta mujer muy buenas relaciones en París, por el tiempo que ejercitó en Orán el tráfico de vender carne humana e inocente. Mandaba yo en aquel entonces el vapor nombrado de Alicante, de la compañía López, marqués de Comillas, y llevé de pasaje a la Navarra y a las dos niñas, que contaban 12 y 13 años de edad. ¿Cuánto dinero ganaría la Navarra con aquellas niñas? No lo sé, pero es lo cierto que al regresar en París, sin las niñas, me compró la Navarra una casa que yo tenía en Villajoyosa, que me pagó en 1000 duros al contado. ¿Qué se hicieron aquellas pobres criaturas vendidas en París? No lo sé. Hombres civilizados cristianos, ¿queréis aún conquistar Constantinopla porque se venden allí las mujeres? Prefiero el serrallo de ley, el tráfico infame de la luz civilizada que permite sin protesta el celibato del clericalismo. És a dir, això no sabem si és cert, si no és cert, l'home tampoc tenia per què dir mentides, però ens posa una realitat. La vila tenim molts xiquets abandonats, tenim molta prostitució, tenim molt de tràfic i tenim molt de marino que ell faria la vista gorda perquè sabria on anava aquella en les xiquetes, perquè igual no era la primera volta que ho feia i després li va pagar 1000 duros. Jo no he trobat aquesta escritura per veure qui era la Navarra. Ell, no sé si ho pagaria d'alguna manera, ho escritaria en un altre lloc, però no sabem qui és la Navarra, algun dia apareixerà, no? Però era una de les persones que, igual no era de la vila, era una tepol i venia per ací, no? Però, bueno, això ens posa en una evidència, no?, el que era, no? I és una altra de les llegendes que s'han amagat i que no s'han contat, no? I és part de la història. Jo sempre dic que, quan passegem ara, i ara això ja a mode de conclusió, ara mateix nosaltres entrem per la placeta, peguem voltes per el barri, el ben bonico, ben pintat, les cases totes tenen aire condicionat, ascensor és complicat de posar-ne, no? Però, bueno, està prou net, no? Però, imaginem, fa 150 anys, així no es podria viure. Teníem, fa 200 anys, el cementeri a Idala. Teníem, no havia alcantarillat. Ahir mateix, aquí hi ha una altra placeta, enfront de la placeta de les Moreres, estava l'escorxador municipal. Ahir mataven tots els dies i la sang regallava cap a baix. Totes les cases tenien animals, cavalls, machos, gallines, conills, la insalubritat. Per què vos penseu que en la vila n'hi ha tanta caseta? Per què vos penseu que Mediases, Secanet, l'Ermita, Barberes? Doncs perquè quan s'acaba el període barbaresc i s'obrin les muralles, la gent pega a fugir en seguida d'ací. La gent no vivia fora. De fet, l'Ermita, fins 1750 la gent no va viure a l'Ermita. És quan comença el nucli, l'Ermita i l'Ara Soler. El que passa és que la gent té xicotets terrenys on té l'horto, on té els bancals. La gent viu ací i se'n va a treballar-los. Però quan té l'oportunitat de fugir, al final es fa una caseta i se'n va a viure allí. Per això tenim aquesta singularitat en el nostre teixit urbà, que és una cosa a protegir. Això no naix de casualitat, això naix que ací la gent no cap, ací la gent no vol viure, ací no es pot viure. Per això, ací les epidèmies de còlera són tan fortes, perquè hi ha una insalubritat molt gran i a la mínima, bueno, peguen a fugir. Entonces, avui en dia, eixim a passejar, ho ben bonico, tal, però avui no n'hi ha, no és un polo d'atracció. Entonces era un polo d'expulsió i la gent, al final, imagineu, aquestes cares són més grans, però aneu al Raval. Les cares del Raval, tant del Sant Cristòfol, no tant el de Sant Agustí, però el de Sant Cristòfol, són, i les cares més avall són molt estretetes. I hi havia una família en cada pis. O sigui que, molt xicotet, ventilació, la que podria haver. Avui en dia tenim aquesta visió al passat molt onírica, molt bonica, que bonico això, m'agradaria viure en aquella època. Si aquelles persones haveren vist això, se'n vendrien tots així, però corrent. És a dir, cualquier tiempo pasado no fue mejor. Cualquier temps passat
fou pitjor. El que passa és que tenim la memòria molt selectiva, no? I al final la memòria ens busca sempre allò agradable, no? I ens busca quan eren xiquets el bé que ho van passar, quan anàvem a escola, qui van conèixer, els amics i tot. Però la gent no se'n recorda de la fam, de la penúria, sí, té un sentiment, però intenta recordar i quedar-se en allò més agradable, no? Però jo crec que és important saber-ho, no? I també la història d'un poble no són la història de les seues gestes, no? Sinó que també són la gent de les seues penúries, no? I jo no sé si ara, quan passegeu per ací, quan mireu la plaça de l'església, la plaça de les Moreres, quan passeu pel carrer Costereta, doncs igual teniu una altra mirada. Bueno, també es tracta d'això, no? De que comprendam, reconeguem la història, perquè al final tots som fill d'aquella història, no? I el nostre resultat és conseqüència de tot allò, de lo bo i de lo roïn, perquè les coses negatives també al final han tingut una conseqüència, i aquesta conseqüència és la que és. I, bueno, queden moltíssimes històries més per contar, no? Algun dia parlarem de l'església. L'església té moltíssima història, en quant a la construcció, la reconstrucció i també durant l'època medieval. Però jo crec que per avui ja està bé, no vull ser més pesat, espero que hàgiu passat una estona agradable i res, fins la pròxima. Bueno, sí, una cosa, moltes de les... jo no he vist els dibuixos de José, suposo que seran fantàstics, com sempre. També, si obrim un torn de paraules, si voleu quedar ganes de més i voleu preguntar alguna cosa, bueno, pues jo estic disposat a respondre, i també, si voleu profunditzar i conèixer part d'aquestes històries, el tenim en el llibre des d'Alonites i Vilers. Bueno, segueixen havent, en el de la rotonda de Washington ja s'ha esgotat, però en este encara queden, i bueno, si voleu aprofundir i conèixer algunes coses més, bueno, pues també podeu adquirir-lo. I ara, si voleu preguntar alguna cosa, jo vos conteste a lo que puga. Bona vesprada. M'agradaria, és que no ho he sentit bé, on es va cometre l'assassinat, has dit en el carrer La Costera, en quina casa? Jo no vaig a dir-ho. Mira, quan estava en venda, jo dic, no sé si dir-li a la promotora, no? Perquè no sé si a lo millor això és un plus, no? Igual Iker Jiménez ve i se la compra en seguida, no? I puja el preu. Però és una de les de baix. Si voleu investigar, és fàcil, va ser a escola i abans era el número 25, però els números d'ací, i això ho saben els veïns, han canviat tots, i tenen prou follons a l'hora d'escriturar-los. Però és de les de baix. Doncs no ho sé, perquè, bueno, no ho sé. Bona nit, Albert. Dime. Has dit que la gent va pegar a fugir de... La que podia. De la vila, del barri no, de la vila, que era la vila. Però en altres pobles no era insalubre, els pobles que estaven amurallats no van pegar a fugir també, però en Altea també té molt disseminat, no? Sí, és que tenien disseminat, és que tenien terrenos. És que en molts havien, no sé, així en la vila el que passa és que la gent tenia tots terrenys. Quasi que tots tenien un terreny on cultivaven. Perquè, a veure, la gent així no havia... Tien en compte que així era tot molta activitat. El llaurador que tenia un bancal també feia xocolata, feia espardenyes, feia espart. També s'hi podia anar a la mar una temporada. O sigui, no havia una especialització. O sigui, intentaves guanyar diners d'on fora. Però quasi que tot el món, tots els que tenien un terreny no se'n van anar. De les dues places que has dit antes, la casa divideix les dues places. Però dius que s'entrava per ací darrere. I jo tenia entès, a sentir dir, que entre ma casa i el que és els hotels... Havia un carreró. Un carreró. Un passatge, sí. Eso és.
És així, no? però l'entrada principal era per així. Jo no sé, vosaltres heu vist la processó de Santa Marta? Per on entra la processó a la iglesia? Els protocols de processons Per la central. es conserven en la memòria i són molt de costum. I Santa Marta, la processó, pega la volta per així i entra per allà, entra per la porta principal però puja per la plaça de l'església. També, aquesta era la porta principal perquè en les escritures ens parla dels graons de la porta de l'església, moltes escritures, que afita o que està pròxim als graons. Els graons són les escales grans i en piso pla no poden haver graons. N'hi ha graons ahí que encara n'hi ha. Hi havia, aquests graons són els que donen a l'entrada principal. Moltíssimes esglésies s'entra pel lateral. De fet, així veiem la façana no té massa qualitat, és una façana neoclàssica que possiblement es construiria o es canviaria d'un costat a l'altre. Però bueno, no tenim testimonis perquè les imatges són de finals del segle XIX i ja s'ha obert la plaça, que és quan es pot fer una foto. Per què no hi ha imatges de la plaça anteriors? Perquè no es pot fer una fotografia en aquesta profunditat. Tampoc hi havia massa fotògrafo, però Leopoldo Soler no té foto de l'església, crec. Yo no sé si tú sabes que, bueno, yo siempre pregunto que antes de la guerra la iglesia era un garaje. Sí. Era un garaje. Pero eso, lo que has dicho del túnel al pasillo és on es posaven baix a arreglar els cotxes. I em deia que aquest túnel aplegava quasi hasta la presó, lo que era la presó i antes el mercat i tot això. Mira. Bueno, però el que diu de Santa Marta, que no hi ha Santa Marta, no de Santa Marta en la vila, no ho has dit. No n'hi ha martes, no n'hi ha martes. No n'hi ha martes. En la vila, la gent de la vila no posa Marta. La única Marta, dos Martes, bueno. En el 1940, Marta Tito, la filla de Emilio Tito. De Pepe. De Pepe Tito. De Pepe Tito. Y entonces mi padre quería tener una filla y mamá le dijo, ¿por qué le pones Marta? Digo, no, le poner como a mamá, Josefa Marta. Y después, así, Marta de la Vila, ves al lugar que poc en trobarà. Més allà als 70, 77. Ara va vindre els castellans i a totes les van posar Martes. Bueno, Sí que teneres. era una manera... Però van vindre els castellans que havien per allí i van posar Martes. Però així a la Vila, tu veràs d'un lugar que veuràs que... No. Des 1940, de la meva edat n'hi ha poques Martes. No n'hi havia dos, Marta Tito i Marta Soler, que es va morir de joveneta. Es va morir joveneta. Mira, dos coses. Tens raó, durant la guerra, quan es va incautar la iglesia, es va aprofitar la iglesia com a garatge. De fet, en la porta es veia garatge, no? I que allí es va obrir el piso de l'església per a tindre el fosso i arreglar els camions. I ahí estava el passadís on havia un osari. Tenint en compte que tota l'església està plena d'ossos, perquè s'enterrava la gent en l'església. Però és que també, ara mateix, fa poc, us haureu fixat que quan van canviar les campanes de l'església, la grua que va baixar les campanes les va agarrar des de la plaça de la Generalitat. No va entrar així, perquè així no podria entrar. S'haver afonat, perquè això és un pis moll de sediment que ha anat apoyant-se de la gent que s'enterrava allí. Y después de la guerra, mi abuelo era el sacristán. Y van tirar todo. La iglesia es va a quedar. Y entonces va a comenzar él, a rics del poble, a pensar. Tú y todos esos que ya son del ric, del chocolatier, de todos los rics de la vila. I el que has dit de la gent que va vindre de fora, que li va posar martes a les filles,
bueno, pues això és un element important perquè va ser una manera d'integració, de dir, bueno, jo vinc al poble que m'ha acollit i com a homenatge li pose a les meves filles el nom de Chiqueto, de la patrona. Albert, jo volia preguntar-te si sabies lo de Maria Amada, perquè és un nom molt evocador i molt bonico. No sé si ve alguna leyenda també. No ho sé, ja t'he dit jo que a algú se li ocorreria posar-lo. Els noms d'ací ja veus, el carrer del Pou, carrer Costereta, carrer dels Arxius i antes carrer del Baello, plaça de Dalt, plaça Major, plaça de Baix, carrer de Vall, carrer del Vallet, carrer Santa Marta, que antes era carrer Santa Marta, que antes era carrer dels Gitanos, que es deia aixina, no se li diu, carrer del Pal. També senti dir que de la placeta s'ha baixat al carrer La Mar, per baixar els pescadors. Hi ha un túnel, és de veres? No sé jo, és possible. Tiene en compte que el portalet s'obri a finals del segle XVI perquè hi ha ordens de... quan es tancava la muralla no entrava ningú a la vila. Era així, el toc de muralla era un toc sagrat. De fet, estava prohibit viure fora de la muralla. Per què? Perquè si el sequestrament li costava diners al poble, no era perquè temien, perquè, clar, la majoria de segrestos era per a demanar rescat o intercanvi. I entonces, quan més poderós era, doncs més valia, no? Aleshores, estava prohibit. Però hi ha una reclamació dels mariners de la vila i també d'alguns llauraors que diu, per què no obrim un portalet a la part de la mar per a poder entrar si mos quedem a la lluna quan s'ha tancat el portal? Però quan tancava el portal, es tancava. I entonces, a finals del segle XVI, s'autoritza a obrir un portalet perquè la gent que acaba tard del camp o de la mar poguera entrar. D'ahí que això es tomba perquè vegeu la memòria. La memòria, com a voltes, influeix també sobre l'espai. Quan es fan els passeigs agarren la línia del portalet, del portalet d'aquell, baixant de la platja, que és el Raval. El Raval de Sant Cristòfol es fa per una promoció pública de sol, la baillia, això són terrenos del rei, reals, i la baillia, que és el batle, és l'administrador del patrimoni real en la vila. El batle, el que fa la baillia és que fa una oferta de sol a un bon preu a tota la gent que vulgui comprar un terreno en el que és Sant Cristòfol, el que és l'actual. I es fa una promoció, que és un establiment, es fa un plano, es fan les parcel·les totes iguals i la gent ja comença a saltar la muralla, en 1680. I en 30 anys es crea tot el barri. I a partir d'ahir, després, Val de Sant Agustí, que és la part de llevant. Però que, quan es fan aquests passeigs, ahir hi ha uns passeigs que serien per a seguir aquesta línia cap al mar perquè hi hauria un record que estava allí o quedava un fragment de la muralla on estava el portalet. El portalet no estava exactament on està el portalet d'ara, sinó que estava una miqueta més pa Calacant, més arribant al castell. Segons els planos, que s'han conservat de finals del segle XVIII, que hi ha una reclamació d'uno que li ha caigut damunt un tros de la muralla. I entonces fa una reclamació i es fa un plano. Bueno, pues, bona nit, moltes gràcies i gràcies. De l'Associació de la Vila Vella, de nou, agrair-vos a tots la vostra presència, agrair de nou a Malagón i a Albert que hagin vingut a entretenir-nos de tan bona manera i, per supost, que ja saps tu que sí, no peguem punta sense fil. Queda pendent la història de la Iglesia. Així mos apuntem tot. Moltes gràcies, esperem poder seguir organitzant moltes coses, moltíssimes voltes durant molts més anys i, com sempre, tots sou benvinguts. Gràcies per vindre.